Xupa Xupa. Xupa, xupa. Xupa Xupa fa 50 anys. Que cap de setmana volen saber a Canet de Mar al seu festival off del Xupa Xups. Ui, això serà una festa. Bueno, aquest dissabte, qui vulgui xupar Xupa Xups, que vagi a Riera Domènec. Hi haurà un gran xupa-xup on tothom podrà xupar el xupa-xup. Ai, mira! Oh, com xarrupa! Estan molt obsessionats aquests, La història comença així. Diu, xupa-xups va néixer a una peseta. Flipa. Vaya. Ara pira un xupa-xup i com a mínim val 25 cèntims. la polla, 35 o més. Què diu ara? Què diu? Mare Déu. Es un número, 1993. Se ha vendido 30.000 millones de xupa-xup. Que xupa-xups de tot el món, tio. Fins a Xina. I fan 50 anys i que van començar una passeta amb lugares que estan, deuen estar guanyant molts de milions. Els hi felicitem, no? Felicitats. Un aplaudiment.